Perquè volem una Barcelona sostenible i responsable. I amb l'Alfred això és possible. Perquè cal cosir la ciutat per combatre les desigualtats creixents i perquè cal fer una política amb coratge realment al servei de les persones. Perquè l'Alfred es preocupa per reduir l'atur i perquè cal un canvi en les polítiques d'habitatge. Perquè creu en els barris i els estima. Perquè necessitem un alcalde que de veritat cregui en la descentralització. Perquè vull recuperar la confiança en el meu ajuntament. Perquè volem un alcalde que cregui en l'educació com a inversió de futur. Perquè l'Alfred segurament és qui millor connecta amb aquests nous valors d'aquesta nova Esquerra Republicana que mira el futur, mira endavant i es renova per dintre. Té molta energia i creu en el futur i és una esperança per tothom. Alfred Bosch és un bon candidat per les primàries, tant com per Esquerra, com a un bon alcaldable per Barcelona, no només perquè estigui amplament qualificat, ni per la bona feina que ha fet a Madrid, ni per al fet que sigui part del procés de renovació, sinó perquè és bona persona. Tenim un objectiu, convertir Barcelona en la capital de la República i la punta de llança en l'hegemonia de les esquerres en el nou estat. I per això crec que la personalitat de l'Alfred Bosch, el seu tarannà i la seva formació és cabdal per tal de liderar aquest procés. Una de les propostes que més m'ha agradat de l'Alfred és quan ens proposa el tornar a la Barcelona pancaire, aquella que aixeca la persiana dia a dia i que és aquella gent que és capaç de tirar la capital d'aquest país endavant. Jo crec que pot ser un excel·lent alcalde de Barcelona al nivell dels grans alcaldes dels anys 30 d'Esquerra Republicana de Catalunya. Crec que pot ser un dels millors alcaldes de la història d'aquest país i, sens dubte, i coneixent-lo i coneixent la seva trajectòria, pot aportar la capital de Catalunya des de la Catalunya dependent a la Catalunya independent. A la capital de la República Catalana farem un canvi i aquest canvi serà Bosch. A Barcelona, doncs, Alfred Bosch. Perquè sabem d'on venim i a on anem. Ara Bosch, ara Barcelona. Ara Bosch, ara Barcelona. Ara Barcelona, ara Bosch. Ara Barcelona, ara Bosch. Ara Bosch, ara Barcelona. Ara és el moment, ara és Bosch. Ara Barcelona, ara Alfred Bosch. Ara Bosch, ara Barcelona. Ara tu, ara Bosch.